Mar de Fora és una novel·la ambientada a un lloc imaginari, que no deixa de ser, imagino que la gent que acaba llegint el llibre ho descobrirà aviat, no deixa de ser la Ràpita, Santa Maria Atipar. Atipar és un anagrama de Ràpita, i és una novel·la, com dia, ambientada en un far que encara existeix, però que ara està mecanitzat, vull dir, en uns temps en què els fars hi havia persones que eren la gent encarregada del seu funcionament. Estem parlant aproximadament del segle passat, sobre els anys 40 o 50. És la història del faroner, és la història d'una solitud, però és una persona curiosa, perquè és una persona amant de les lletres i en especial amant d'un llibre molt peculiar, que és una enciclopèdia. Arran de tot això, doncs, li acaba sorgint una idea esbojarrada que s'haurà de descobrir a través de la seva lectura.